Sabia que el projecte expositiu és un dels moments més esperats per l'equip de feina que s'encarrega de desenvolupar el projecte d'un museu? Bé, el projecte expositiu és un moment molt especial perquè indica que estem arribant al punt en què totes aquelles idees, aquells conceptes que s'han desenvolupat en un llarg temps, arriben a una materialització a partir de diferents dibuixos, esquemes, comença a gestar-se la creació material de com serà aquest museu, com seran les sales que visitarem. I també és un moment molt il·lusionant, com comentava abans, per tot l'equip, perquè estem molt a prop d'arribar a bon port.